Jo l'emplaço a vostè que quan vulgui m'hi convidi no només a fer un debat a 5 o a 6, sinó que fins i tot si vostè vol que fem un cara a cara amb el senyor Duran Lleida, que diu que no té massa ganes de parlar amb mi ni debatre amb mi, jo estaria encantat de la vida de poder-ho fer. Per què? Què li passa a vostè amb Duran Lleida o Duran Lleida amb vostè? No em passa res, entre altres coses, perquè, miri, jo he fet una campanya fins ara en què no he insultat a ningú, he evitat les crítiques a altres adversaris polítics, és més, jo emplaço la resta de candidats ara i aquí a que evitem les crítiques i que fem una cosa molt senzilla, que és parlar en positiu i, per tant, fer propostes, i si de cas confrontar sobretot amb els dos grans partits espanyols, que són els que en definitiva s'acaben portant el gat a l'aigua, i per tant encara resta, estem, com diria el tòpic, gairebé en l'equador d'aquesta campanya. Jo em comprometo solemnament i formalment a no criticar els partits catalans, sinó a fer propostes i sobretot a poder debatre amb els partits espanyols.